Ui, m'heu pillat llegint el llibre més divertit del món, que es titula Un cavall de foc. Ho ha escrit Pina Casalderi i el seu companyer de dibuixos es diu Valentí Rubianes. Aquest llibre va de que en Quisquet, que és aquest, el besnet de la Viquico, que és aquest, i la mare del besnet, que es diu Cèlia, que és aquesta, i que hi havia foc i llavors la Cèlia anava a veure si hi havia foc en altres viles apropanes. I llavors va anar amb el cotxe per a veure si hi havia foc en les altres viles. I llavors se van quedar a mirar i la Viquico va agafar un arbre superpetit que no volia que es cremés amb el foc. I ho va plantar en un orinal i li va dir al Quisquet: què vols, avi, que pixi l'arbre en l'orinal? I diu: no, és perquè estiguis segur. I llavors us passo directament a apuntar al final, ¿vale? Tracta de que m'he quedat en blanc. No, no m'he quedat en blanc. Sol que no viu qui us comptar perquè us vull que ho compreu o agafeu a la biblioteca per llegir-ho. I recordeu que és molt xulo i que us llegiu al final i al principi, tot junt. Adeu, xau. M'heu pillat llegint al final. Adeu, fins una altra.